Comencem l'hora del dia al magazín de Ràdio Ponent. Avui ho farem fent un repàs de les notícies més destacades de la setmana. A continuació sabrem més detalls sobre una nova exposició de vestits que ha confeccionat el Mag Lluc, que estarà exposada al Museu de Vestits de Paper. I acabarem el programa amb l'agenda del cap de setmana, revisant la cartellera del cinema i escoltarem la cançó més escoltada a l'Spotify i al YouTube. Comencem. L'únic on no hi trobaràs mocions, ni pregs ni preguntes. Bé, preguntes sí, moltes. L'ordre del dia, al magazín de proximitat de Ràdio Ponent. I anem ara amb l'entrevista amb el Mag Lluc. Bueno, Lluc, abans d'endinsar-nos primer a l'exposició que tindràs aquí a Mollerussa, m'agradaria parlar una miqueta de la teva vida. Com et sorgeix el voler-te dedicar a la màgia i quan fa que t'hi dediques? A mi m'agrada la màgia des de... no puc dir des de sempre, però sí que és veritat que sempre hi havia tingut un cert interès, no? I va començar la història aquesta en què un dia el meu germà, l'Andreu, em va fer un joc de mans, em va venir i em va fer un joc de mans com qui t'ensenya un vídeo de YouTube o d'Instagram, i jo no vaig entendre res d'allò. I em va cridar molt l'atenció, no? I llavors li vaig preguntar, hosti, com ho has fet, això? I a partir de llavors jo vaig veure que allò tenia recorregut, vaig veure que allò m'interessava i a partir d'aquí vaig començar a investigar, no? I llavors jo vaig veure que això era més o menys... O sigui, quan em va ensenyar el meu germà això era cap a l'any, jo què sé, en 2014 o 2015, i a partir d'aquí, doncs, a partir d'aquell moment jo vaig començar això, a investigar i tal. I l'any 2018 vaig veure que el Mag Lari obria una escola de màgia allà a Barcelona, i jo en aquell moment estava fent batxillerat. I llavors jo vaig cursar el batxillerat mentre estava a l'escola de màgia, també, després com a extraescolar i coses així. No? I vaig fer durant 3 anys allà, i també, quan vaig acabar l'escola de màgia, jo em vaig apuntar a fer un curs en el Col·legi de Teatre de Barcelona, perquè penso que la màgia i el teatre doncs, va molt bé. Sí, va lligat. Sí, va, és complementari. I a partir d'aquell moment, doncs, jo he anat tirant, també he treballat amb el Mag Lari durant quasi 4 anys, i llavors, doncs, també totes aquestes bases m'han ajudat a que actualment em pugui viure només de la màgia i estic molt content. Clar, és el que t'anava a dir, perquè ara vius completament de la màgia. Sí. Això és el bonic, al final, que el que t'agradi de veritat t'hi puguis dedicar. Sí. M'has dit que portes 5 anys, ja. Quants espectacles has realitzat? Hosti, en número no te'l sé dir, perquè n'hem fet molts, però d'espectacles així que hem creat i això, doncs... Ostres, uns quants, 3 o 4 n'hem fet ja. Ara mateix en tenim 2 que estem movent, però a la vida n'hem fet uns quants. I és el que t'anava a preguntar, que ara en tens algun, no? Entre les mans? Sí. Ara mateix en tinc 2. Un que es diu El príncep de la màgia, que aquest és un espectacle de format teatre i festa major, també depèn del lloc o de les condicions que ens trobem, dels espais, doncs el fem d'una manera o d'una altra, no? I amb aquest ens sentim molt còmodes perquè el fem molt sovint i el tenim molt per la mà i a mi m'agrada molt fer-lo i la veritat és que li tinc molt de carinyo en aquest espectacle perquè... L'has fet teu, no? Sí, l'he fet molt meu. També tinc un espectacle de màgia de prop que fem quan en toquen uns grups més íntims, més petits i això, que està... Interactues, no? Sí, amb el príncep també, però sí que aquest és... ens posem tots al voltant d'una taula i és com molt pròxim, no? I llavors també, a part d'això, estem capacitats per fer tipus empreses, sopars d'empreses, una mica el que surti, perquè no sempre ens trobem en teatres, no sempre ens trobem en aquestes condicions, i llavors també hi ha gent que ens demana que volem màgia perquè tenim un sopar d'empresa i volem que hi hagi algun espectacle. Llavors també tenim la modalitat de fer, i amb aquestes 3 coses ens anem movent amunt i avall. Perquè això és el que una mica és el que feu, més a l'estiu, més espectacles, a l'hivern més empreses i altres... Va molt a temporades, també. Per exemple, durant el Nadal, clar, tothom, per exemple, fa un dinar de Nadal o fa una trobada, no? I llavors en aquelles dates hi ha molta feina perquè la gent vol màgia i a més el Nadal és un moment molt màgic, no?
També va molt a l'estiu. A l'estiu també ens trobem que, jo què sé, moltes festes majors, per exemple, de molts pobles. Correcte, sí. Que llavors és molt divertit perquè un dia estem al Delta de l'Ebre i l'altre dia estem a Girona, vull dir que estem amunt i avall tota l'estona. Moviments. Llavors, quan la gent té vacances és quan tu més treballes. Exactament, sí. I llavors, per exemple, venen altres temporades que és més baixa, que llavors, doncs, bueno, la feina és això, no? Fer classes, reparar coses, perquè també amb els viatges amunt i avall, doncs, evidentment... El material també es desgasta. S'ha de reparar i tal i qual, sí. Als teus espectacles estàs tu sol o et venen o t'ajuden? No. Bueno, el que faig de màgia de prop, sí, perquè logísticament és més fàcil, perquè portes una taula o portes una baralla de cartes i 4 materials més que pots portar. El que fem al Príncep de la Màgia, doncs sí que som 3 persones que ho portem, són l'Andreu, que és el meu tècnic, i la Rita, que és la meva ajudant. L'ajudant és la que es fica a les caixes i li clavem les espases i això que agrada tant a la gent. Sí. I jo estic molt content perquè entre nosaltres 3 ens ho fem tot, arribem al lloc i cadascú sap el que ha de muntar i després, bueno... I ara que me deies, potser estem un dia en un lloc i l'altre dia a l'altra punta. Sí. Actues a Catalunya, has anat a Espanya, arreu del món, com... Sí. Jo em moc sobretot per Catalunya i Espanya, sobretot Catalunya, però bueno, per Espanya també, per exemple, he tingut l'oportunitat, per exemple, de fer cosetes, no? És veritat que no he anat en grans teatres per Espanya, encara, que jo espero poder-me dedicar a això durant molts anys, llavors doncs espero poder veure molt de món, però sobretot per això, per Catalunya i Espanya és quan ens movem més. Sí. Els espectacles que tu fas es poden portar perfectament arreu del món, no tenen cap... Bueno, l'única cosa és que és l'idioma, la barrera de l'idioma. Jo, per exemple, no m'he atrevit mai, per exemple, a fer un espectacle totalment en anglès. Sí que és veritat que, jo què sé, alguna vegada hem actuat en algun càmping i llavors doncs et diuen, escolta, tenim gent de Rússia, no? I llavors, doncs, a veure si pots... Dir alguna cosa. Dir alguna cosa perquè no es perdin, però tot en anglès jo encara no m'atreveixo. Més que res, amb la màgia també passa una cosa que és molt... Hi ha una faceta d'improvisació també al voluntari, no? Quan puja a l'escenari doncs pot ser que et trobis qualsevol cosa, no? I llavors has d'estar capacitat per reaccionar i per reconduir d'una manera o d'una altra. I per tenir el control de la situació, que això és molt important. I llavors, doncs això, si et surt algú que no l'acabes d'entendre o alguna cosa, doncs corres el perill de perdre el control. Clar. Anem ja a parlar de l'exposició que tindràs aquí a Mollerussa, que estic molt content. Comença ja i és fins al 26 de febrer, no? Sí. Perfecte. A la sala de vestits de paper de Mollerussa. Jo ja et pregunto directament, què és el que hi podrà veure la gent que hi vagi? Doncs la gent que vindrà a veure aquesta exposició podrà veure una feina que em fa molta il·lusió compartir, però també em fa certa vergonya. I és que, bueno, veurà unes jaquetes, no? Unes jaquetes d'estil militar barroc, així com molt sobrecarregades, amb molts botons, amb molt lluent, i són unes jaquetes que he anat confeccionant des de l'any 2020, que un dia ho vaig agafar a veure què passa. Sí, ara t'ho explico. Sí. I fins ara. I llavors, doncs, en les meves estones mortes, en el meu moment de relaxar-me, no? Hi ha gent que dibuixa o hi ha gent que pinta, i això, doncs jo em dedico a cosir. I aquestes jaquetes doncs, han anat sortint això, a base d'anar-m'hi dedicant, anar cuidant els detalls i això. I són unes jaquetes que ara mateix n'exposarem 14 o 15, encara estem acabant de mirar l'espai i tal, i bueno, això, em fa molta il·lusió a mi exposar-ho. I són les jaquetes que utilitzes tu als teus... No totes. Sí que és veritat que el Príncep de la Màgia, l'espectacle que et deia abans, sí que utilitza aquestes jaquetes, perquè bueno, un príncep va amb les millors gales. I tant. I això, sí, en el Príncep n'utilitzo 2 d'aquestes, que segurament també estaran exposades. Ja ho he mirat, de que no em coincideixi amb cap espectacle, i llavors doncs, segurament estaran allà. Es podran veure. Sí. I és el que t'anava a preguntar, com et sorgeix aquesta idea de començar a crear la teva pròpia roba, els teus propis vestits? Sí, doncs jo sóc molt de fer-m'ho jo tot. Intento ser manetes i, de fet, molts dels aparells de màgia que surten a l'escenari, molt de, jo què sé, escenografia que posem, doncs m'ho intento fabricar tot jo, perquè penso que, mira, jo sé com ho he fabricat, no? Jo penso amb quins materials ho he fet i on els he anat a buscar aquests materials, i llavors és el que et deia abans, si s'han de reparar alguna cosa o si s'ha de fer alguna
cosa, doncs jo sé on ho puc anar a buscar, això. I això va sortir quan l'any 2020 ens vam quedar tots tancats a casa per culpa d'una pandèmia, doncs que per passar el temps i perquè aquells dies fossin una miqueta més fàcils de passar, no? Passar més ràpid. Sí, doncs jo vaig agafar una jaqueta que tenia per casa, una americana, i tenia una passamaneria que tenia també de decoració i tal, i vaig dir, doncs mira, a veure què passa, no? Vaig agafar un fil i una agulla i vaig provar-ho d'ajuntar i a partir d'aquí, doncs, bueno, va ser una primera jaqueta que va ser la inspiració de les següents, també. Sí. Però estic... Bueno, proves comences. Sí. No considero que em quedés malament, tampoc, però, bueno, va ser prova i error, no? Va ser la manera de provar-ho. La primera. Exactament. I llavors de millorar, no? Sí, i llavors vas veient, ostres, doncs si això ho coso així, doncs s'enganxa millor, que si no ho faig així, o això, mira, ho puc cosir així, no sé, i vas provant i a partir d'aquí... Per pròpia compte teva vas anar experimentant amb... I jo ja et dic, jo abans mai havia fet una cosa de... No, vull dir que no he fet cap curs, ni he fet tampoc res. havies vist a casa, potser. No. Una bueno, cosa... La meva àvia sí que li agrada molt cosir, però no aquest tipus de cosir. Jo que sé, feia ganxet o feia... Però no cosir vestits barrocs. Sí, és una cosa una mica més, Sí, més estranya. Una mica més extrema, potser.